seus veïns, els faigs i els castanyers, no paraven de dir: mireu com brilla el petit avet. L'avet petitó té les fulles d'or. Però vet aquí, un lladre que passava per allà, ho va sentir i va pensar: un avet d'or? Aquesta és la meva. I va tornar de nit amb un sac molt gros i va robar totes les fulles de l'avet petitó, sense deixar-n'hi ni cap per mostra.